Hola! Avui també us porto un recurs per adaptar el massatge infantil quan els nostres nadons van creixent. És una cançoneta que diu així. L'arc de Sant Martí, cau la pluja, cau la pluja. L'arc de Sant Martí, la pluja ja és aquí. I segurament ja us heu imaginat que podem dibuixar l'arc de Sant Martí sobre l'esquena del nostre bebè i la pluja. I també podem jugar a amagar-nos darrere l'arc de Sant Martí. L'arc de Sant Martí, cau la pluja, cau la pluja. L'arc de Sant Martí, la pluja ja és aquí. Que tingueu dolços massatges!